és important que en la nostra alimentació hi hagin aliments rics en vitamina D i calci. L'Adelaida és una pacient que va tenir un càncer de mama i actualment va amb un tractament hormonal. ¿Y qué va a recomendar la teva doctora, la teva oncóloga? Sobre todo que haga una alimentación sana, nutritiva, variada y que tenga mucho calcio y vitamina D. Y también que haga una vida activa. Molt bé, molt bé. Doncs ara que estem aquí al mercat, podem començar per veure quins aliments són rics en vitamina D. Sobretot ho són els peixos que són els peixos blaus. Tenim el salmó, val? Per exemple, el brat, les sardines, el peix petitó com els bucarons, també trobaríem la dorada. També porta vitamina D als ous, làctics i derivats làctics, no? Com el formatge, bueno, diferents tipus de formatge, els iogurts, també serien la llet fermentada com el kèfir. És important que els iogurts, no?, que prenguis siguin de naturals, que no siguin ensucrats. I també hem de tenir en compte que els formatges porten bastanta sal i que la base de la nostra alimentació siguin més aliments d'origen vegetal. Els iogurts, els cigrons, sobretot les llenties, són bons exemples d'aliments que també ens aporten calci. I també els fruits secs, sobretot les ametlles o les nous, les avellanes, els festucs, podem variar. De les fruites i verdures que destaquen més pel seu contingut en calci tenim el bròquil, la col xinesa, la figa, les taronges. És important ser actius físicament, no? Intentar diari moure'ns i fer alguna activitat física més regular, evitar l'alcohol i el tabac.